Als carrers de Cotonou, la caòtica i visceral capital de Benín, al golf de Guinea, milers de cotxes i motocicletes es barallen per avançar un pam. És un infern delirant de clàxons, pol·lució i crits. Els audaços xòfers dels taxis velomotors es protegeixen el nas i la boca amb màscares improvisades, sovint confeccionades amb els antifassos que donen els avions per dormir. Els únics racons de calma, paradoxalment, són les fastuoses benzineres de les multinacionals. Els empleats, que ja fa anys que han desistit de treballar, disfressats amb la granota de la companyia, dormen, cacen mosques o es miren l'espectacle urbà avorrits, com zombis a la inòpia. Cotonou i la fronterera Porto Novo són les capitals mundials del culte orixà, el vudú que els esclaus van exportar a Haití i Cuba. Des de sempre hi ha hagut molta màgia, una calor espessa, humida, tropical, eròtica, mortal. Avui, a més, per la seva proximitat amb la gegantina Nigèria, és una zona important de contraband de petroli. A ningú no li cal anar a les benzineres tradicionals. Hi ha mil maneres d'obtenir carburant al mercat negre a preu de saldo. De fet, l'únic que la gent pot pagar. El risc que corren és la inseguretat, que sovint es paga amb la vida. Les quantitats de combustible robat que es mouen a la foscor o a plena llum del dia han convertit la zona en un polvorí, on la gent circula amb l'adrenalina a 100, sempre a punt de sortir volant pels aires i emportar-se'n uns quants. Nadal del 2006. A Lagos, Nigèria, unes 300 persones acaben de morir per l'explosió d'un oleoducte que, com és habitual, la gent havia foradat per robar combustible. Les grans canonades que distribueixen l'or negre del delta del Níger passen obscenament pel vell mig dels camps a la vora dels poblats sense les mesures de seguretat necessàries per a les persones ni de protecció del medi ambient. Només cal foradar aquells tubs gegants, embotellar tot el que es pugui, amb garrafes, bidons o camions cisterna il·legals, fugir i comercialitzar-lo al mercat negre. La frontera de Benín, per la ciutat de Porto Novo o pel vell mig de la selva, és pas habitual del contraband. Meravella veure en qualsevol tombant de carretera, a ple sol, a 40 graus, immenses garrafes de vidre verdós que contenen la valuosa benzina, delicadament exposades, com si fos una parada de pinyes. Els ratxos del sol provoquen irisacions hipnòtiques en el vidre i mil matisos de colors al·lucinògens en els líquids. La gent passa, els nens juguen i els cotxes s'aturen a fer gasolina amb un embut i un drap per retenir les impureses. No és estrany veure fumar compradors, venedors o passavolants. Tot és al límit de la vida, perillós, brutal.